L'entrevista è in pagina 66, tornem al plató de pagina 66 avui per a parlar d'aixòs candidats i candidates a les eleccions municipals, que ja sabeu que portem un temps coneixent-los a tots. I avui és el torn de Jordi Pla, candidat de Compromís a l'alcaldia de Cocentaina. Gràcies, Jordi, per estar així amb nosaltres. Bon dia, Gabri. Gràcies a vosaltres, no hi més. Repeteixes, eh? Repeteixes, tornes un any més, una legislatura més, a estar en aquesta primera línia política. Què és el que et du a tornar a encapçalar aquesta llista de Compromís? Efectivament, torno a presentar-me a les eleccions amb aquesta intenció de fer el canvi en Cocentaina i de guanyar les properes eleccions. I sobretot el que em du a tornar-me a presentar són diferents baremos, podríem dir, no? Diferents bases. Una és la confiança de Compromís, dels militants de Compromís en Cocentaina han apostat per mi sense tindre jo més o menys intenció de tornar-me a presentar, era la mateixa militància, el grup municipal, la gent del partit en definitiva que em deia, Jordi, l'any que ve tenim eleccions i el presentes otra volta, no? Tens la nostra confiança. Eixa una altra també, la família i les amistats que sempre estan ahí, no? Són les persones més damnificades de l'això d'estar en la primera línia política, no? De reduir els temps per dedicar-lo al conjunt del poble i a l'Ajuntament. I el tercer també, des d'estiu, des de festes, la fira, Nadal, molta gent del poble que ens ha votat o que està en la nostra òrbita de Compromís em preguntava, ei, este any ja toca, l'any que ve ja toca i espero que el tornes a presentar perquè el presentes, no? Quan ho direu? I totes aquestes històries i rumorologies, i sí, tinc la confiança de casa, de Compromís, també de molta gent del carrer que va parant-te, va dient, torna't a presentar, ja he vist que el presentes, tens el meu vot, i al final és això, no? Estar bé en el partit, som un conjunt de gent que estem units, tenim uns interessos i uns principis que són defensar Cocentaina a tot arreu i fer-li ja un poble en futur i després la gent, perquè si arriba un moment en què no tens el suport de la gent, òbviament no vas a tirar endavant un projecte tan important com és portar Cocentaina cap a un futur millor. Si no recorde mal, a banda de les anteriors, ja seria la tercera llista en la que estàs? Efectivament. Dos encapçalant-la, però tres... Efectivament. A pesar de la teva joventut, ja seria la tercera llista, no? Efectivament, ho pensava i ja són 8 anys que porten l'Ajuntament. Casualment també han sigut 8 anys en què he sigut la persona més jove des de 7 regidores i regidors i em torna a presentar, sí. O sigui, des de ben jove ja vas agarrar el camí i de moment no vas a soltar-lo, no? Sí, pràcticament vas començar jove, en 16 anys ja a militar en Compromís, en 20 vaig anar per primera volta en unes llistes electorals i ara, doncs, altra volta en unes llistes electorals i amb aquesta intenció de liderar el canvi. Has comentat això dels damnificats, que són els de casa i els amics. Què els vas dir quan ja era oficial? És a dir, torne a estar ahir, vosaltres en voreu menys que de normal, no? Més quan era extraoficial, perquè quan era oficial ja ho sabien les amistats i els de casa. Els amics, per exemple, vaig aprofitar un dinar de fira per comentar-los, o de fet, gent dient, veient les candidatures que n'hi ha, t'has de presentar sí o sí, quan ho direu? I vaig dir, sí, tranquils, tranquil·les, em torna a presentar i ho anunciarem antes de Nadal. I en casa ja portàvem també madurant-ho des d'estiu, en la meva parella, en la meva família... Més o menys... Però ells sempre els diuen que van, no? Sí. O sempre n'hi ha algú que els diu, pensa-te un millor i queda't. Jo crec que fins ara, això en el començament sí, però ara que ja porto 8 anys de concejal, que també tinc l'honor i la responsabilitat d'estar en el gabinet de Climent en la Conselleria d'Economia, ja és una cosa natural l'estar ahir i sobretot és que n'hi ha que aprofundir. N'hi ha que aprofundir perquè veuen el poble en la situació que està, que s'ha de millorar, s'ha de revertir aquesta situació, i jo ja porto 8 anys de concejal, tinc experiència en l'Ajuntament, tinc experiència en l'administració pública, conec el terreny de joc, tinc relació amb les entitats, amb la gent del poble, vull dir, no soc un desconegut per a Cocentaina, i aleshores ja és un pas natural el tornar-me a presentar per poder liderar el canvi en Cocentaina. I et presentaràs amb una llista que suposa que la tindreu ja pràcticament feta tota, no? O encara esteu ultimant-la. Com es troba aquesta llista de Compromís? Efectivament, em presentaré jo amb una llista de Compromís, i el que estem fent ara és acabar-la de rematar. El que tenim previst és que l'assemblea siga abans de Setmana Santa. En aquesta assemblea aprovem, per una banda, la llista, la candidatura electoral de Compromís a les eleccions de l'Ajuntament, i per altra, el programa electoral en què es presentem a aquestes eleccions. Aleshores, ara, aquestes setmanes, són el que estem acabant de tancar la gent que ja teníem confirmada, la gent que ens havia dit que sí, acabant de reconfigurar els llocs d'eixida, tota la candidatura, però sí, pràcticament està ja enllistada
aquesta candidatura. Hi ha moltes ganes de fer-la pública perquè trobo que és un grup de gent important, un grup de gent amb experiència, amb ganes de portar el canvi a Cocentaina, i sobretot a mi el que m'agrada a l'hora de confeccionar les candidatures electorals és configurar equips. És configurar equips perquè la política, jo entenc que no va de personalismes, va de baix cap a dalt, de les entitats, de les filats, dels clubs esportius, dels comerços, en definitiva, de baix cap a dalt, de totes les entitats, a l'Ajuntament, i el que hem de configurar són equips. Equips en el sentit de qui ha de portar urbanisme, qui ha de portar hisenda, qui ha de portar esports, qui ha de gestionar les festes, la fira, l'economia, el comerç, les polítiques inclusives. Al final, les eleccions, els ajuntaments, és un sistema molt presidencialista, no? I executiu alhora. No és com el Congrés, que per una banda estan els diputats i diputades i per una altra els ministres, sinó així és el mateix. Aleshores hem de presentar un equip potent, que és el que estem acabant de tancar, i en gent molt concreta i especialitzada o que domina unes àrees concretes, urbanisme, economia, festes, polítiques inclusives, perquè al final es presentem amb eixe anel de representar a tot el poble de Cocentaina. I una cosa que a mi m'agrada dir des de molt de temps és que no demanem el carnet de Compromís per vindre a la nostra llista, sinó demanem el carnet de Cocentaina. Tota aquesta gent que té ganes de sumar, que té ganes d'aportar, que té ganes de fer del nostre poble un poble amb futur, revitalitzar el nucli antic, totes aquestes coses que són prioritàries per a nosaltres, tota la gent que vulgui vindre té les portes obertes per treballar. Aquesta llista, m'agrada sempre preguntar-vos per la dificultat d'elaborar una llista. Tu has vist que ha sigut més difícil ara en aquesta llista o la anterior? És a dir, ara portes ja aquests 4 anys que havies encapçalat aquesta llista, ara és més fàcil fer un equip, aquest equip que estaves dient, cada un especialitzat en unes àrees, o encara és difícil trobar aquesta gent que quadre? És similar la complexitat, perquè sempre tenim gent que ve a totes les reunions dels dilluns de Compromís a portar coses per als plenos, per a les comissions, per a la nostra activitat política diària, podríem dir, i després aquesta gent independent, que has treballat alguns temes concrets en ells, en aquestes associacions, en aquesta gent concreta, i són gent que és agraïda, perquè tu has treballat en ells, han vist que el nostre partit, que Compromís, és una plataforma oberta a la gent, que treballa de baix cap a dalt, que està en els seus problemes i intenta aportar humilment solucions, i són gent agraïda que després està allà al costat. Aleshores, entre el 2019 o el 2015, que també vaig anar en llistes, o ara 2023, jo trobo que és similar. El que més ens costa és ordenar la llista, perquè després tenim aquest grup de persones, de 17 més suplents, que normalment en Compromís sempre posem 10 suplents, 27 en total en la candidatura, i el que ens costa és ordenar la llista. Ordenar la llista de dir, pues, este vull que vagi de 3 o de 5, la llista pràcticament està ja tancada, va acabar de tancar, i els majors problemes que veig són aquest enganxe de bolillos de com vam acabar de tancar la llista. No és l'únic que m'ha dit això, ja sou uns quants els que diuen la llista bé, però l'ordre és el que costa. Mm. Volia preguntar-te també, unió de forces. Estem veient que en Alcoi s'ha intentat fer unió d'esquerres, Compromís, guanyar Podem, al final no s'ha fet. En Muro ni siquiera s'ha intentat. En poblacions com Onil ja han dit que sí que van a presentar-se junts. Cocentaina, hi ha hagut converses i al final no s'ha arribat a una unió, no interessava Compromís fer una unió amb Esquerra Unida. Com està aquesta situació? Ahir, fins abans de Nadal i Any Nou, Esquerra Unida sí que és veritat que es va interessar per poder fer alguna plataforma conjunta amb Compromís, amb nosaltres. Jo aquest tema no l'he portat, l'ha portat el secretari local i l'executiva local de Cocentaina, i sí que en una assemblea vam decidir concurrir en solitari. I vam decidir concurrir en solitari perquè principalment el projecte de Compromís en Cocentaina ja és un projecte que aglutina moltes sensibilitats, que aglutina la pluralitat del poble, ja ho hem dit antes, des de moltes entitats esportives, culturals, gent de la festa, en definitiva. Humilment creiem que ja portem aquesta pluralitat de Cocentaina, que som un projecte transformador que portem treballant-lo des de fa molt de temps, que aglutinem tots aquests sectors socials del poble, podem dir que és una candidatura o un grup de treball molt transversal i que a voltes sumar no és amontonar. Nosaltres tenim el nostre camí ja des de fa molt de temps treballant en Cocentaina, som una marca reconeguda amb els nostres encerts i els nostres
errors, però tenim el nostre camí i sobretot el que hem comentat. Nosaltres no demanem carnets de partit, demanem el carnet de Cocentaina i tota la persona que vulgui estar interessada en treballar pel poble, en canviar, en transformar, en millorar la vida de les persones, té les portes obertes. Aleshores, creiem que Compromís ja és l'instrument, ja és el projecte que aglutina la pluralitat de Cocentaina i la principal força progressista per liderar el canvi en Cocentaina, aleshores vam decidir anar en solitari. Tornaràs un altre dia ja molt proper de d'aquestes eleccions, però no volem que te'n vagis sense que ens contes un poquet aquestes línies bàsiques del programa electoral de Compromís del Cocentaina. El nostre programa electoral, que l'aprovarem d'ací poquet, abans de Setmana Santa, l'hem confeccionat de manera participativa. A nosaltres ens agrada fer les coses de baix cap a dalt, no fer-les tancades des d'un despatx, no fer-les tancades des d'una seu, no fer-les tancades des d'un ajuntament, sinó fer-ho de baix cap a dalt. Aleshores vam fer 7 sessions participatives de programa electoral de diferents eixos, d'urbanisme, nucli antic, esports, cultura, polítiques inclusives, promoció econòmica i indústria, festes i fira, en definitiva vam fer totes aquestes sessions en què participàvem gent de Compromís i gent independent, i a partir d'ahí, a banda de tot el nostre treball en l'Ajuntament i tot el nostre projecte de poble, el projecte de ciutat que tenim, elaborarem el nostre programa electoral. Però a grans trets jo destacaria tres eixos o tres grans propostes que treballarem. En primer lloc, la feina. El treball és el fonamental. Hem de retindre el talent. Hem de tindre uns polígons industrials del segle XXI, connectats, sostenibles, moderns, que atraguen empreses, perquè al final és la pescadilla que se mor de la cola. Si atraiem empreses, tenim treball. I a partir d'ahí també hem de treballar altres eixos. El turisme ha estat molt abandonat, s'ha de potenciar. No pot ser que a dia d'avui el Palau estigui tancat, arribar a visitar el castell siga una odissea, sinó hem de fer les coses fàcils i potenciar el turisme aprofitant la marca Mariola. Al final, la marca Mariola ens identifica en un territori concret i hem de ser capaços d'atraure aquest turista. Després també donant suport al comerç local, òbviament, aquest l'eix econòmic el tenim principalment clar. Treballar i generar feina. Després, un eix fonamental també són les energies renovables. Les energies renovables fins a dia d'avui han sigut el patito feo del nostre ajuntament, i això que ha fet? Que en l'últim contrat de la llum de l'Ajuntament de Cocentaina hem passat de pagar 600.000 euros a 1,8 milions. Un 300% més. I per què? Perquè no s'ha apostat per les energies renovables. Nosaltres volem posar les energies renovables, la fotovoltaica, en l'eix principal del poble de Cocentaina. I això què vol dir? Apostar per les comunitats energètiques locals, que és una agrupació de propietaris, ahir que l'Ajuntament participe, i que en definitiva baixem el rebut de la llum. Perquè ja hem vist que amb l'oligopoli elèctric, la factura de la llum, amb tota la guerra d'Ucrània, s'ha anat al cel, això ha disparat el preu a les famílies, al mateix ajuntament, a les empreses, i creiem que l'Ajuntament ha de ser part activa d'això, ha de liderar això, i per això farem aquesta aposta brutal per les energies renovables, de manera ordenada, per comunitats energètiques locals, i que baixi la factura de la llum de les empreses, de les famílies i de l'Ajuntament. No podem tindre Cocentaina oblidada i estar a la cola de la transició ecològica i la transició energètica. I un altre eix que portem treballant molt de temps és el nucli antic. La situació dramàtica que passa en el nucli antic ara és com un iceberg. Un iceberg, veiem dalt la punta del gel, però baix n'hi ha totes les problemàtiques. Ja han sigut problemàtiques que hem vingut denunciant en els últims 10 anys, falta de convivència, falta de rehabilitació, falta d'inversions, falta de policia de proximitat, falta de que l'Ajuntament es crega el nucli antic com el cor que batega en el nostre poble, i aleshores jo ara estic content perquè fa 4 anys érem l'únic partit polític que parlava del nucli antic, l'únic partit polític que parlava de la regió del nucli antic, i ara això ja és un consens, és una cosa similar al finançament. El finançament del País Valencià, l'únic que parlava del finançament era Compromís. Ara ja és un concepte o una demanda històrica que reclamen tots els partits polítics, els sindicats, la patronal i el conjunt de la ciutat valenciana. Aleshores, en el nucli antic passa el mateix i per això estem contents. Fins i tot quan tornem en campanya ja vos donarem alguna altra proposta sobre el nucli antic, però una cosa molt bàsica i que va lligada al nucli antic i al que comentàvem dels polígons industrials i l'economia. En el polígon de la Llaona tenim parcel·les municipals de l'Ajuntament de Cocentaina que estan allà oblidades. Des de Compromís que plantegem, aquestes parcel·les industrials, posar-les a subhasta, que puguen vindre empreses, generar ocupació, generar indústria i generar futur, i tenim previst que d'aquestes parcel·les públiques l'Ajuntament de Cocentaina ingressaria fins a uns 3 milions d'euros. Què faríem amb aquests 3 milions d'euros? Injectar-los al nucli antic. Sense anar més lluny, ja hem posat ahir un plantejament, una solució de generar economia, generar treball, generar indústria,
apostar pel futur de Cocentaina i reactivar el nucli antic amb polítiques fermes, polítiques de rehabilitació, de regeneració, de seguretat, en definitiva, de fer del nucli antic que passi de ser un petit feo a un lloc d'oportunitats. I aquestes tres idees són les que volem desenvolupar. Indústria, treball i feina, nucli antic i energies renovables. Aquests tres eixos trobo que són fonamentals en Cocentaina i sols els impulsarem si està compromís, si liderem el canvi i això és la nostra ambició. Com bé has dit, tornaràs un altre dia per a contar-nos en detall tot això. Ja ens has donat una bona pinzellada, però jo crec que aquest dia ens ho contareu tots amb molt de detall. Fil per randa. Així no és. Moltíssimes gràcies, Jordi. Moltes gràcies a vosaltres.